Estic aquí fent una pizza, tenim els ingredients, farina, llevat en pols, sal, oli d'oliva i aigua. Ara afegiré a l'harina una mica de llevat, una cullerada de sal, i el que faré ara serà tamitzar-la. La posarem aquí aquest tamiz. Què estic fent? Necessito que la farina quedi molt i molt fina. Doncs aquí al tamiz quedaran retingudes les impureses que són més gruixudes. Això és una tècnica de separació de mescles heterogènies, sòlides, que es diu tamitzatge o cribatge i que serveix per separar partícules de diferent mida. Això es fa servir, per exemple, a les fàbriques d'aris per fer formigó, per separar la grava de la sorra. Mireu, les partícules gruixudes han quedat aquí retingudes al tamiz. Ara anirem amb els líquids. Tenim l'oli i afegirem un raig d'aigua i... Ai, que m'he passat! Com ho farem? Hi ha un mètode que serveix per separar líquids immiscibles, o sigui, que no es puguin mesclar, i ho farem aquí. Posaré la barreja de líquids aquí a aquesta ampolla i faré una tècnica que es diu decantació. Aquests líquids no es poden mesclar i a més tenen densitat diferent. Doncs l'aigua, que és més densa, quedarà sota i l'oli quedarà a sobre. Esperem un moment que es separin bé i ara deixarem sortir per un forat que tinc fet a la tapa l'aigua. Deixem que surti. Això normalment en laboratori es fa amb un embut de decantació que en comptes de tenir aquí el meu dit tapant té una vàlvula i per això és molt més precís. Aquí ha quedat un altre cop l'oli i tot separat. Doncs ara mesclarem... Ui, què ha passat? Separació magnètica. És que això per més de química que no de cuina. Acabem de veure la Laura, la qual ens ha explicat diferents tècniques de separació per les mescles heterogènies. Destacar que també existeixen altres tipus de tècniques per separar mescles homogènies, tot i que són una mica més complexes, com per exemple la vaporització. La vaporització és una tècnica de separació que ens permet separar les dissolucions de sòlids en presència d'un dissolvent, es porta a vaporitzar aquest líquid i es recupera el sòlid en el fons del recipient. O, per exemple, també la cromatografia. És un altre mètode o una altra tècnica de separació que ens permet separar els diferents components presents en una mescla homogènia a partir de la seva velocitat de retenció dintre d'una superfície absorbent.